Bueno, ara ho faré un exercicis d'anomenar i això, i que us trobo a faltar a tots del grup. Endavant. Molt bé, vinga. Bueno, també aquí està a casa i miro el mòbil, estic mirant també al cine, estic ajudant a meus pares i a mi germà a fer coses de casa i comprar coses i menjar i ja està, i ara he acabat de fer els exercicis i us espero que us agradi. I queda't a casa. I me'n quedo a casa.